Ara seria el moment de tornar a utilitzar aquesta bossa i posar-se aquestes ulleres. Quina part de posar-se aquestes ulleres no heu entès? Aquest és un filtre màgic que ens permetrà veure d'una manera especial la història que ens explica el Carlos. Este es nuestro mundo. Es un mundo muy complicado. Un mundo en el que todo pasa muy deprisa. Menos mal que hay empresas como la que trabaja mi padre. Ellos hacen que las cosas funcionen bien y que sus clientes se sientan seguros. Trabajan con empresas muy diferentes y están en todo el mundo. Las hay que se dedican a la investigación y ayudan a hacer cosas muy buenas. Otras donde lo importante es cumplir con los horarios. Se hace muy pesado tener que esperar. Hay empresas donde está prohibido equivocarse. Hay que ayudar a los médicos a que esas máquinas tan sofisticadas funcionen siempre, porque muchas vidas dependen de ellas. Cuando vamos de vacaciones, eso es lo que más me gusta. Todos los hoteles están llenos de aparatos que hacen que estemos mejor. Este soy yo. Me llamo Carlos. Vengo de la escuela en tranvía. Me encanta viajar en él. Es bonito ver pasar las luces de mi ciudad cuando vuelvo a casa. El otro día me dijeron mis padres que nosotros, los niños, somos los encargados de conservar el mundo en el futuro. Yo les dije, los niños y Schneider. Molt bé, doncs hem tingut l'oportunitat de veure aquest món a través de les ulleres i dels ulls d'en Carlos. Per saber que aquest món és perfectible, per comprovar-ho, convidem ara mateix en aquest escenari la Míriam Salvador, que és la Business Developer de Schneider Electric. Míriam, què tal? Tot teu. Bona nit. Doncs sí, nosaltres creiem que els nens seran els encarregats de conservar el món en el futur. Però avui, en el present, els encarregats de conservar el món som tots nosaltres. I quina podria ser la millor manera de fer-ho? Predicant amb l'exemple, començant a casa nostra. A Schneider Electric ja fa uns anys que vam adoptar el compromís de reduir el nostre consum energètic. De fet, entre el 2005 i el 2011, perdoneu, gràcies als esforços individuals de moltes de les nostres plantes i seus, vam aconseguir reduir el nostre consum energètic en un 20%. I com que som tan grans, això va representar un estalvi de 20 milions d'euros. Fins aquí tot bé. Fàcil, no? Maco. Però què passa quan volem adoptar aquest compromís a nivell global? Imagineu-vos que tenim més de 140.000 empleats distribuïts en més de 100 països arreu del món. Milers de gigas en dades. Uns quants country presidents. I diverses llengües. Tanquem bé. Agitem. I què tenim? Un fabulós còctel que nosaltres hem anomenat Energy Action. L'Energy Action és el nom del pla en gestió energètica i sostenibilitat que estem implementant a casa nostra per reduir el nostre consum energètic i la nostra petjada de carboni, fent ús de les nostres propis productes i serveis. Més enllà d'aquest estalvi que us comentava que havíem aconseguit abans del 2011, ara fa 3 anys
vam fer un pas endavant amb l'Energy Action i ens vam marcar un objectiu addicional d'estalvi energètic del 10% de cara al 2014. A més, vam decidir implementar plataformes de gestió energètica en tots els nostres emplaçaments de més de 5.000 metres quadrats. Però, esclar, ja sabeu que això de les plataformes, sense ajuda de les persones, no acaba de funcionar. Així que vam decidir conscienciar a tots els nostres col·laboradors en programes de formació en eficiència energètica. I convençuts que la millor manera d'aconseguir uns objectius és definint el full de ruta i la forma de navegar, vam decidir convertir el compromís en gestió energètica de la nostra direcció en accions concretes, certificant 20 de les nostres fàbriques en ISO 50001. Ara, 3 anys després, quan quasi estem arribant al final del termini que ens vam marcar, podem dir satisfets que estem complint amb les nostres expectatives. Estem a punt d'aconseguir el 10% d'estalvi energètic. Hem connectat 330 emplaçaments a la nostra plataforma Energy Operation, que ens permet fer un seguiment del consum energètic i de l'ús que fem de l'energia. A més, hem implementat 263 emplaçaments la nostra plataforma Resource Advisor, que ens permet fer un seguiment de les factures energètiques i avaluar el grau d'avançament dels projectes de millora. I hem implementat un munt de plans d'acció. Als Estats Units, per exemple, a la nostra planta d'Esmirna, a Tennessee, on es fabriquen productes per la distribució en mitja tensió, no només han aconseguit reduir en un 25% el seu consum energètic alhora que augmentaven la producció, sinó que, a més, han dedicat més de 18.000 metres quadrats a la producció fotovoltaica, que seria l'equivalent a 2 camps i mig de futbol, disminuint d'aquesta manera la seva dependència energètica de la xarxa. Veiem en un vídeo. The solar farm produces 1 megawatt of green energy. We produce kilowatt hours that we sell back to TVA, and we're compensated for that. And it has cut our electricity bill by about 60% since we've installed the field. Schneider Electric Smyrna location has undergone a great transformation. In the last 8 years, we've had the ability to reduce our electrical uses by 56% while doubling our output in terms of production. Seria bo que aquí tinguéssim tant d'espai a l'aparcament de l'oficina, no? O que la connexió a la xarxa estigués tan avançada. Però sabeu que en matèria de regulació cada país és un món i en aquesta diversitat cal adaptar les solucions al marc de cada projecte. Aquí, a Barcelona, a la nostra seu, al carrer Bac de Roda, trobem un exemple completament diferent, centrat en gestió energètica. Aquest és un dels exemples que ens ha permès batre l'objectiu de certificar 20 emplaçaments en ISO 50001. Ara ja en tenim 79. Veiem què és el que hem fet amb un vídeo. El primer que vam fer va ser definir un equip de gestió energètica, encarregat de liderar tot el projecte. Els nostres consultors van fer una auditoria de l'edifici que ens va permetre conèixer l'ús i el consum de les instal·lacions, a més de conèixer les possibles millores de les mateixes. D'aquestes accions, el que vam fer és implementar aquelles que ens podien permetre un estalvi més ràpid. En general, les principals accions es concentren en 3 nivells: supervisió energètica, sistemes de climatització i sistema d'il·luminació. A nivell de supervisió hem instal·lat equipaments de mesura elèctrica, de fred i de calor, que ens proporcionen dades a la nostra plataforma de supervisió energètica. Això ens permet analitzar el consum de l'edifici per plantes, zones, tipus de dia i franges horàries. A nivell d'instal·lació de climatització i il·luminació hem aconseguit l'optimització
segons el calendari laboral i franges horàries. Us explicaré un exemple. A les 7 de la tarda es desconnecta la il·luminació i el sistema de climatització i queda a abast de l'usuari que pugui controlar la seva zona per activar-la i tindre una temperatura i il·luminació adequada. D'altra banda, el sistema de control ens permet gestionar remotament tots els fancolls que tenim a l'edifici, sobre 340 equips, i això ens ajuda a veure de forma remota les alarmes i incidències que puguem tindre al sistema de climatització. També hem instal·lat detectors de presència i crepusculars. Això ens permet activar la il·luminació i climatització en funció de l'ocupació de la sala. Per una altra banda, també s'han programat el perimetral de la il·luminació de l'edifici, que s'activa o desactiva en funció de la il·luminació del sol a cada façana. La implantació del sistema de gestió energètica ens ha portat un 10% d'estalvi energètic, una millora en el control de supervisió dels sistemes de climatització i il·luminació i una millora de confort en totes aquelles zones on tenim els empleats. Aquests casos que hem vist avui són alguns dels exemples que us volíem ensenyar, però projectes com aquests els hem implementat arreu del món. A Taiwan, a França, a l'Índia, a Austràlia, a Indonèsia, etc. Aquesta és la contribució que nosaltres vam decidir fer al present, però en matèria de gestió energètica el món necessita de la contribució de tots i cadascun de nosaltres, per tal d'aconseguir un futur verd pel Carlos, la Joana, el Marc, la Míriam. I ara jo us pregunto, què fareu vosaltres? Quina serà la vostra contribució? Penseu-hi. Penseu-hi. Gràcies, Míriam. Bona nit. Això es pot veure o què? El còctel? Tasta'l. El tasto? Home, té bon color. Fa joc amb les ulleres, eh? És verd. Bé, per còctels el que teniu després i que s'acosta ja.